Bon dia! Dia 8, creuant Catalunya de sud a nord, des de l'extrem sud fins a l'extrem nord. Aquí seguim, dia 8, divendres 27 de juny. Bé, una nit, la millor nit. La millor nit en quant a temperatura, he pogut estar tapat amb el sac tota la nit. Això és un luxe. I a fora bufava una mica de vent que, bueno, refredava una mica la cara, però res alarmant. Us ensenyo on he dormit. Allà, en aquella punta d'allà. Bé, com veieu, ja estic aquí dalt. Ho he aconseguit, he passat aquesta part xunga. Primer, he trobat un caminet que estava embarrissat i tot el que vulguis, però es podia seguir més o menys. Després ja l'he perdut i ja no he pogut seguir més i tenia dues opcions. O intentar seguir, intentar trobar-lo i anar pel camí que en teoria estava marcat, o pujar per aquesta carena d'aquí fins aquí dalt on estic ara, on hi ha un altre caminet, que aquest sí que és un camí que està bé. I he fet aquesta segona opció, he pujat per allà, hi havia bastanta malesa i tot el que vulguis, però més o menys es podia avançar. I un cop allà, aquest camí, m'ha arribat fins aquí, i ara hem de seguir cap allà, cap al Pont de Suert. Queda una tirada bona fins al Pont de Suert, però ja hauria de ser camí més tranquil. N'anirem veient, no vull cantar victòria. El dolor al peu al principi del dia res, però ara que he començat a caminar una mica, doncs sí, ja ha tornat. A veure com evoluciona. M'he pres un altre Enantium. Avui sí que veiem la Neto en tota la seva esplendor, aquí davant, al punt més alt d'allà. Sortint ja de la serra aquesta, que encara no sé el nom, però li podríem dir Serra Infernal, però bueno, el paisatge preciós. Ara m'he trobat amb unes vaques que estaven just al meu camí i quan m'he apropat han començat a fugir cap a l'altra banda i que segueixen caminant i me les enduré fins a Pont de Suert, mireu. Van corrents. Allà hi anem més, a veure si es desvien, mira, ara sembla que es desvien. Per qui no hagi vist la sèrie de la Via Alpina, que suposo que són la majoria, les vaques són el meu nou arxienemic. Vaig tenir un petit problema amb elles el primer dia. Vale, ja està. No paren de fer així, no paren de fer mu, com queixant-se. Vale, ja està, jo crec que ja està. N260, carretera que uneix la capital del Pallars Jussà, Tremp, amb Pont de Suert, la capital de nova comarca, Alta Ribagorça. Hauré de seguir aquesta carretera 12 quilòmetres fins a arribar al Pont de Suert, on em fotré un menú del dia d'aquests que fan època, perquè tinc una gana que em moro. Passant ara mateix un túnel que no tenia controlat. És molt curt, no és per tant. Però saps què passa? Que hi ha un semàfor a cada banda. És de pas altern. Llavors, ostres, m'he collonat una mica i m'he ficat la cosa aquesta de llum que em vaig ficar el primer dia. Vale, ja està passant. No, la veritat és que és una mica estret i potser és una mica perillós. Està bé que fiquin el semàfor. Segon túnel, aquest més llarg que l'anterior, però té per caminar aquesta espècie de acera, podríem dir. Igual m'he ficat això. Ja queda poc per arribar al Pont de Suert. M'hi he estat una bona estona al Pont de Suert. Al final no he trobat cap restaurant de menú. El típic restaurant de menú bo, que va la gent del poble i tal, potser l'hi havia, però jo no l'he trobat. Total, he acabat a un kebab. Bueno,
el lloc s'estava bé i, bueno, al final un kebab és proteïna, no? Que interessa, que és una mica el que em falta sempre, no? A les travesses. I ja està. I m'he estat una bona estona, sobretot editant el vídeo, perquè avui sí o sí hi havia d'haver vídeo, ja que ahir no vaig poder pujar. El que farem la resta de la tarda serà caminar seguint la vall formada per aquest riu, la Noguera Ribagorçana. Ai, que bé, Enric, Alta Ribagorça, estarà superfresquet. Que no us enganyi. Que no us enganyi l'Alta Ribagorça, fot una calor que et mors. Ha tornat la calor. Bueno, és maco el paisatge, però fa calor. Veurem què faig, perquè hi ha trams que és interessant potser anar pel camí, pel GR on estic ara, i trams que potser és interessant anar per la carretera, ja veurem. Actualització 5 de la tarda, ara he canviat a la carretera, una mica empenedit d'aquest canvi perquè, clar, aquesta carretera és la que va cap a la Vall d'Aran, un divendres per la tarda, doncs tu diràs, molta gent que hi puja, no? Llavors estic caminant per aquí, no sé si ho veieu, alguns trams tenen, després de l'avió aquesta, més o menys es pot caminar i així no molesto tant els cotxes. Però bueno, a la mínima que pugui, em torno a canviar el camí. Actualització 6 de la tarda, he deixat la carretera, m'he comprat un Aquarius a una gasolinera i ara aquí me n'he comprat un altre. Estic a la plaça del poble de Viralei o Vilarei o Vilallei, no ho sé. En qualsevol cas, aquella font que veieu allà no funciona. He d'anar a una altra que hi ha a casa un nen. Bueno, ens veiem a les 7. Actualització 7 de la tarda, no he avançat gaire, perquè al final he parat una estona allà a Vilaller. I res, plàcid passeig per la vora de la Noguera Ribagorçana i seguim. En principi l'objectiu és el poble de Sanet i després ja veurem. 8 de la tarda, queda poc per arribar a Sanet, no ho sé, però més o menys uns 3 quilòmetres o així. Vaig bastant bé de temps, és que mira, aquesta pista està superbé. He tornat a creuar la Noguera Ribagorçana i res, passejant per aquesta plana fluvial envoltat de pins. Aquí el problema ve que després de Sanet hi ha una presa. No me'n recordo com es diu aquesta presa. Anant per l'esquerra de la presa tens la carretera. Què passa? Aquesta carretera té túnels en aquest tram. Llavors, la carretera ja és complicada, doncs en túnels millor que no, prefereixo que no. Per la dreta és on va el camí que estic seguint. Què passa? Puja, no va recte, sinó que puja bastant i després ja voreja la presa. És un tros bastant considerable que si intento fer, doncs crec que potser arribaria massa tard a l'hora a la zona on tenia previst acampar. Llavors he de decidir si em quedo a Sanet o segueixo. Ara ho veig. 9 de la nit, arribat a Sanet, he omplert aigua i he estat meditant la situació i he decidit que seguiré 4 quilòmetres més, aproximadament. Hi ha un lloc que, segons les corbes topogràfiques, no sembla que sigui pla, però la toponímia fica pla de no sé què i les imatges satèl·litals semblen que sigui un lloc pla per acampar. Llavors, no seran els 6 que tenia previst, però bueno, 4. Bueno, està bé, crec. Això sí, acabaré tard avui, 10 i pico, però bueno, tinc ganes d'aconseguir el repte, per això estic caminant al màxim que puc. Quasi les 10 de la nit, em quedo aquí. Ara veureu en imatges la presa de Bacerca, que és aquesta d'aquí, Bacerca. Doncs bé, el lloc on havia pensat és a 1 quilòmetre d'aquí, però era just davant de la presa, una espècie de platja fluvial o prat fluvial, podríem dir. Clar, això he pensat que potser era massa humit, potser hi hauria masses mosquits, llavors he trobat aquest lloc mentre venia, quedava això, 1 quilòmetre per arribar, i ostres, és un pla, ja està perfecte. Ara he decidit on plantar, crec que ja he decidit. Una de les coses bones d'aquest lloc és que, com veieu darrere meu, hi ha una antena gegant de telefonia i tinc 5G a tope. Això sempre està bé, sempre s'agraeix. Llavors, hi havia una opció que era plantar la tenda
entre dos casetes de control que hi ha de les torres aquestes. Home, era un lloc realment lleig, però era pla i estava protegit del vent perquè, clar, estava entre les dues casetes, no? Però he dit, home, he buscat un lloc una mica més maco i em quedaré aquí. Aquí ja sé que hi ha aquesta espècie de coses, però això em serveix per parar una mica el vent, que a estones bufa, i bueno, i és molt pla i és com una catifa, això. Sembla herba molt alta, però no ho és, no és tan alta. Vale, resum, han sortit més de 48 quilòmetres i més de 1.300 metres de desnivell positiu. Dia contundent. Ha sigut més aviat baixada que pujada, però bueno, estic content perquè estem a pocs quilòmetres d'on havia d'acabar. He retallat una mica de distància, la distància que ahir vam perdre, doncs avui he recuperat una mica. D'acord? Animals salvatges, avui cap, he vist unes ovelles, no són animals salvatges. Refrescos, avui molts, Avui, avui 6 o 7. Cafès cap. I el dolor, molt important el dolor. Com és que han sortit els quilòmetres, no? Jo al matí he dit que em feia mal el peu esquerre. Doncs ja ha sigut a primera hora, perquè després m'he pres 2 Enantiums amb 8 hores de diferència. No sé si ha sigut els Enantiums o què, però el mal està allà, però no és tan acusat com ahir. Ahir era molt impedidor. Ahir ho abans d'ahir, és que no sé ni quin dia estic. També porto 2 dies sencers que la bamba esquerra la tinc totalment descordada. Això resta estabilitat i de fet m'he relliscat algunes vegades ja aquests 2 últims dies. Però bé, crec que entre aquestes dues coses he millorat una mica. I bueno, això em fa tenir bastantes esperances. Ara estic bastant animat per acabar. Vinga, anem a engegar la foguera. Doncs mira, m'he dutxat i tot. Aquest cop despullat i sense el cap, però m'ha anat perfecte. Ara feia 2 dies que no em dutxava. He patat la tenda allà darrere, però com la vista no és molt maca, prefereixo gravar-me des d'aquí, que tenim la presa de fons. Bé, engeguem la foguera. Dic engeguem, però en realitat és encenem, no? Bé, en fi. Preguntes. Hi ha un que em fa una molt bona pregunta, que és si no n'hi ha cops que tinc ganes d'agafar un taxi i anar-me'n a casa, abandonar. I com ho faig per treure'm del cap aquests pensaments? Doncs sí. Sí que tinc aquests pensaments d'abandonar quan veig que tinc un problema que té por que potser no puc solucionar. Per exemple, el tema de la calor. Si és una cosa que jo no tenia prevista, doncs, i m'està fotent la ruta, doncs penso, ostres, doncs mira, si no és culpa meva, doncs abandono i ja està. Aquesta lesió que he tingut, que ara sembla que està solucionant-se, el mateix, he pensat en abandonar. I, bueno, diverses coses. Sí. I com combato aquests pensaments? Hi ha poques maneres de combatre'ls, sincerament. Tu vas avançant i dius, bueno, arribo fins a Àser, a veure com em trobo. Bueno, s'ha ficat núvol, doncs segueixo a veure si fa molta calor. Si no, jo pensava, si estic pujant al Montsec i m'estic morint de calor i em bec tota l'aigua, baixo i me'n vaig a casa. Però bueno, al final és determinació i ganes. Si tu tens alguna comunitat darrere com vosaltres, que sou 1.000 i pico persones que seguiu els vídeos, doncs el compromís per acabar la travessa és més gran que si no l'has explicat a ningú que estàs fent això i tal. Llavors a ningú li importa que te'n vagis a casa, no? Això també ajuda, la veritat. Val, un altre em pregunta com ho faig per gravar-me. Home, pensava que això ja ho sabíeu tots. Per començar, si jo em gravo amb el mòbil així, doncs vaig caminant i així. I les preses que vosaltres em veieu caminant, doncs tinc un trípode, que és ara on tinc el mòbil posat, i llavors planto el trípode al terra, és un petit trípode, i el deixo, camino, i després torno a buscar-lo, evidentment. El que passa és que això no ho veieu, perquè jo ho tallo, però jo camino i després torno a caminar enrere i agafo el trípode. Evidentment, doncs no té cap mena de trampa. Què més? Em pregunten si m'estan picant molts mosquits i moltes paparres. Mosquits, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, especialment la primera setmana, el primer dia, i alguns altres dies també m'han picat bastants. I és molest, sí, és completament molest. Però no m'han picat mentre estava dormint, m'han picat a fora a la tenda, mentre aquest moment que estic ara, no?, de parar i tal, llavors poca cosa pots fer-hi. Ficar-te repel·lent d'insectes? Bueno, sí, però, ostres, és una altra cosa a carregar, és una altra cosa que fas pudor, no sé. I les paparres, doncs, estic passant per molta herba alta, més de la que volia i m'esperava. Llavors jo sempre que passo per un lloc d'així,
o acabo el dia, em miro una mica les cames, a veure si en tinc alguna, i sorprenentment no en tinc cap. Clar, si són minúscules, d'aquestes de menys d'un mil·límetre, aquestes no les sé detectar, no les puc detectar. Però si fossin més grans, doncs no, jo no les veig de moment, no m'està picant cap, no ho sé, què voleu que us digui? Per últim, n'hi ha un que comenta que per entrar a la Val d'Aran només hi ha dues maneres, una pel port de la Bonaigua i l'altra per al camí que va de Rialp a Montgarri. Doncs em sap greu contradir-te, però demà entrem a la Val d'Aran i demà entrem per un altre camí. Quedeu-vos per descobrir-ho. Fins demà.